Anem a editar vídeo ara amb un altre programa que ve amb el Windows 7, que és el Windows Live, que és aquest d'aquí, el Movie Market. Vaig esborrar això d'aquí perquè començarà a ser-ho. El primer que hem de fer és clicar dient que no. Anem a principal. Anem a agregar vídeos i fotos. Anem a la carpeta on nosaltres tenim les imatges. Abrir. Anem aquí on posa agregar música. Anem a la carpeta on tenim l'arxiu d'MP3 que hem baixat d'internet i no lo posarà aquí. Posem un títol. Cambrils. I canviem el color, per exemple, que vindria seria, canviem aquí i posaríem de color groc. I ara anem a donar-li efectes visuals, per exemple, venim aquí i li donem aquest efecte. Anem una altra vegada, anem ara a fer l'efecte de transició. Venim aquí, li fem aquest efecte i venim aquí i li fem aquest efecte. Ara posarem, anem al principal i ara el que anem a posar és els crèdits. Els crèdits és el que hi ha al final. Posem autor i posem el nom. Andreu, per exemple. I ja està. Ja tindrem el muntatge fet. Comprovem que tot funcioni bé. Aniríem aquí, guardaríem la pel·lícula, guardar pel·lícula, i la pujaríem al nostre YouTube, al compte Google que tenim